Què tal? Salutacions des de Montornès i benvinguts a aquest programa especial dedicat a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. Poseu-vos còmodes perquè a continuació veureu espectacle atlètic del bo. Durant els pròxims minuts us mostrarem tot el que ha donat de si aquesta prova atlètica. Parlarem dels guanyadors, de les sensacions, de com ha gestionat la cursa el vencedor d'aquesta 26a edició, però també us mostrarem la visió de l'atleta més popular. Aneu a buscar crispetes perquè tenim un autèntic espectacle per endavant i comencem amb la crònica del grup capdavanter i per esbrinar qui és el vencedor d'enguany. Sant Sadris Laquaja, principal favorit per guanyar la mitja Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca, per una lesió a darrera hora, el seu pupil ha assumit els galons des de la mateixa línia de sortida. Radoan Naur ha marxat directe des del mateix pavelló d'esports en busca de la seva segona victòria als 21 quilòmetres de Montornès, ja que va guanyar el 2017. La seva tàctica ha estat desmarcar-se de la resta, en solitari, amb un ritme constant a 3 minuts i 22 segons al quilòmetre. Per darrere, el gran grup perseguidor, i ho ha estirat fins que ho ha pogut desfer del tot. Radoan Naur ha superat en solitari Montmeló, Vilanova i La Roca, on ha rebut el caliu dels atletes populars. L'atleta de la Sància ha guanyat amb un registre d'una hora, 11 minuts i 17 segons. Bueno, la carrera ha pasado muy bien, he tirado toda la carrera. El problema, lo que tengo corrido la semana pasada una micha de Palma de Mallorca y todavía las piernas no estoy bien. Pero bueno, la verdad hoy paso 10 kilómetros muy fuerte y luego cuando me estoy solo me ha dicho voy a bajar el ritmo y seguir hasta el final. Sense el Dris Laquaja, la victòria del Noir ha estat força clara. La lluita, doncs, ha estat pel podi, pel segon i pel tercer lloc en una cursa uns 21 quilòmetres marcats per les altes temperatures. Feia un sol de justícia i el principal perseguidor, Gerard Garrote, no ha pogut mantenir l'alt ritme del guanyador. El segon lloc ha estat per l'atleta del Club Atletisme Figueres, que també ha fet una mitja marató en solitari, però gestionant l'avantatge amb la resta de perseguidors, especialment amb el tercer del calaix, Carlos Sáez, atleta sense equip. Garrote en solitari ha creuat la meta a 2 minuts del guanyador i Sáez a mig minut del segon. Bueno, ha sigut impossible aguantar el ritme seu perquè des del principi ha marxat i era impossible. Així que mantenir el ritme meu i al final i endavant, i a córrer tot el que podia i més. Des del quilòmetre 7 o 8 anàvem 2 persones, hem atrapat el que anava tercer i llavors hem anat tirant fins a la Roca, al quilòmetre 12 o així, i allà he començat a tirar una miqueta més i ja he vist que podia marxar sol i tota l'estona anava intentant mantenir la distància amb el segon perquè no m'atrapés el quart i ja està, és mantenir i molt bé, molt content. En categoria femenina, Sílvia Segura, de les Tortugues de la Garriga, ha dominat els 21 quilòmetres de Montornès, també en solitari, tot i que a mida que anava sumant quilòmetres, s'ha vist com Olga Pons, de l'atletisme Parets, li escurçava segons. Tot i que els darrers 5 quilòmetres de la cursa, Sílvia Segura, apretant les dents, i ha creuat en primera posició amb un temps d'una hora, 23 minuts i 28 segons, amb 37 segons de marge respecte a Olga Pons. Anava dient que la segona m'anava atrapant i a falta de 5 quilòmetres he pogut augmentar una miqueta el ritme i hem mantingut la distància. Anava veient tot el temps, però la veritat és que 15 segons sembla que no, però és força. Però la veritat és que una cursa molt fàcil, molt ben acompanyada, vull dir que s'ha fet suportable. El podi femení s'ha completat amb Elisabet Martín, atleta de l'Atlètic Granollers, amb un temps d'una hora, 27 minuts i 39 segons. Els 6 quilòmetres de la mitja Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca han estat per atletes del territori. En categoria masculina s'ha imposat per segon any consecutiu Eloi Cabezas, de l'atletisme montornès, que ha dominat la prova de principi a fi amb un registre de 19 minuts i 21 segons. 15 segons després ha arribat el segon, José Blas, del Rios Running. Home, 2 anys consecutius guanyar la cursa del club per mi està molt bé, la veritat és que no me imaginaba. Muy bien, me he encontrado muy bien, la verdad. Un circuito rápido, a pesar de una subidita que hay aquí en el kilómetro 4 y 5, pero un circuito bonito, rápido, no hacía aire y dejaba correr.
Muy bien, me he encontrado, tengo muy buenas sensaciones. En categoria femenina, la guanyadora ha estat una veïna de la Roca del Vallès, Gemma Barratxina, del Rio Running, que s'ha imposat amb molta contundència, amb un temps de 20 minuts i 32 segons. Segona ha estat Sílvia González, de Naturgy, i tercera, Eva Pérez, de Cirsa Running. Muy contenta porque quedar primera cerca de casa siempre es agradable, ganar, por supuesto, a todos nos gusta, y me siento muy bien, he corrido por sensaciones, disfrutando, como siempre llevando un grupo de chicos que hacen mucha camaradería, me animan, me apoyan, es genial el apoyo que sienten las mujeres que corren porque todo tu alrededor está volcado, cuando pasaba la animación era brutal. Superbé, home sí, després de lluitar i d'entrenar molt, quan aconsegueixes un petit triomf és molt xulo. Durant la mitja Montornès també s'han vist marxadors d'entre els participants atletes destacats, com ara Raquel González del Barça d'Atletisme o la montornesenca Marc Juárez de la Vinet Manresa, satisfeta de completar els 21 quilòmetres amb un registre d'1 hora i 44 minuts. He anat a 5 més o menys al quilòmetre, era el que volia fer i m'ha sortit molt bé. I sí, és això, anem marxant i la gent li sobta que tant ens adelantin o que nosaltres adelantem marxant. Primer se't queden mirant així com està caminant i després et comencen a animar moltíssim, es posen al teu costat, inclús et tiren quilòmetres, o sigui, és molt, molt, molt guai, molt bé. La mitja Montornès competitiva ha acabat amb el tradicional lliurament de guardons entre una desena de categories. Ara ja coneixem els guanyadors, però aquesta mitja de Montornès destaca sobretot pel seu ambient popular. Anem a conèixer ara aquesta visió de l'atleta que sobretot corre per gaudir. També anem a conèixer algunes de les entitats que s'involucren per dur a terme aquesta cita atlètica. Des de primera hora ja hi havia molta activitat al pavelló d'esports de Montornès per tenir-ho tot a punt perquè arribi aquest moment. Els gairebé 2.000 atletes han corregut sota un sol intens. Això sí, han rebut el suport de molts veïns dels 4 pobles per on passa la prova. Se emociona una mucho. ¿Sí? Sí. Hombre, cuando ves lo tuyo y cuando en un vecino, como pasa ahora, en fin, que te gusta. Jo durant molts anys he corregut, ja no puc, però tinc el meu nano que l'està corrent, la mitja hora he vingut aquí a animar-lo i després al final de la cursa l'animarem allà quan arribi a la meta. Hi havia qui ha corregut amb el cotxet del seu fill i qui en portava 2, perquè aquesta mitja té lloc per tothom. Mica en mica la temperatura anava pujant. Avui, més que mai, els punts d'avituallament eren molt esperats. Els voluntaris, a més, se les han ingeniat de tota mena per evitar que la pols o el pol·len de l'aire entrés a l'aigua. I ara el que fem és que obrim els packs i amb el mateix plàstic deixem perquè no els hi entri la pols fins que arriben els corredors i la gent els hi comença a donar. Fins i tot algú, des de casa seva, ajudava a refrescar els atletes. D'aficionats n'hi havia molts, però alguns s'han fet sentir de forma especial. Vinga, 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 vinga. Vinga, som-hi de l'aire, Granollers! Sí, fa molts anys que venia a fer aquí la mitja de Montornès, que van ser les meves primeres mitges. Perquè noies abans que corrien no n'hi havia, i ara, gràcies a Déu, hi ha una empenta amb dones. I bé, tinc un problema, una malaltia d'aquestes rares, que diuen, i bé, i a partir de llavors vaig fer al revés, en comptes de córrer vaig venir a animar. Les altes temperatures han estat un dels aspectes més comentats del dia. S'ha d'anar força bé, passa que fa una miqueta de calor i la pobra s'ha patit una mica, però ho aconseguirem, Fa molta calor. Fa una mica de calor, una mica d'ombra, és anat bé per aquí, però està bé, agafem l'aigua i últim tram. Sí, pero bueno, a veces se entrena con calor, con frío, hay que hidratarse, llevar agua y ya está. Els atletes de la mitja marató de Montornès han combinat trams urbans amb d'altres de més rurals, un traçat consolidat i que agrada. La cursa guapa porque es una mica tobogán y, vamos, acaba fatal. Vale, a disfrutar-la. Estic a gaudir, com sempre, a la mitja, un recorregut molt guapo que passa pels pobles propers de Montornès i esperem venir l'any que ve perquè està molt bé, molt organitzat. Superbé! Què t'està semblant? Estupenda. Una mica cansada, però bé. Va de conya, tu. Va de conya. Molt bé. Sí. Primera vegada que la fa? No, ja fa 6 o 7. Bastanta pujada al principi, però bueno, ara ve el tros de baixada del bo. Ara quan apretem i remuntem, a veure si arribem al primer. Molt bé, molt bé. El campió aquest, prova aquest.
no arribem avui. He baixat una mica a ritme al quilòmetre 12 i, bueno, anem fent. Hi havia atletes que tenien molta energia. Anem tan sobrats que podem parlar i tot. Podem parlar. Sí. Molt ben organitzada. D'altres, en canvi, s'havien quedat enrere. Por ahí está mi hermano gemelo, a ver si lo pillas. Que es un Judas que me ha dejado tirado. Però qui no es perd mai aquesta mitja de Montornès és el Francisco. Perquè tothom ho sàpiga, és l'únic que tinc el 2026 perquè he fet tota la mitja marató. L'any passat vas fer 25 i aquest any ho faré de 26. I espero fer més. Un any, precisament, que des de l'organització s'ha volgut posar atenció a les persones grans amb la creació de 3 categories pels participants a partir de 60 anys i premis pels més destacats de cada una. Tots, joves i grans, tenien a la ment aquest moment, passar per sota de l'arc de meta. La Youth Lily va arribar a Vilanova ara fa 6 mesos buscant un futur millor per ell i la seva família. És un dels 81 nois que han participat en la cursa dels 6 quilòmetres de la mitja, dins del programa La Mitja Cuy. Ha quedat el primer d'entre els seus companys. Yo primero de chicos de centro, igual Graniers, yo primero quiero más atletismo, sí, porque ahora no tengo mucho fondo, pero quiero más. El programa La Mitja Cuy va néixer a la mitja marató de Granollers i va adreçat a joves que han migrat sols i que viuen en centres d'acollida de la Generalitat. A la competició de Montornès hi han participat 11 centres d'acollida. Es tracta d'un programa que té com a objectiu la integració d'aquests nois a través de l'atletisme. Un esport com l'atletisme pot haver-se traduït en el comportament intern d'aquella persona en el dia a dia, amb la capacitat d'esforç, de treball, de voluntat. Els nois d'inversió que van fer començar amb la mitja de Granollers i ara comença i segueix amb la mitja de Montornès i anem fent aquest itinerari per totes les curses que hi hagi a Catalunya perquè aquests nois es vagin integrant. A més d'haver participat en competicions com la mitja marató de Granollers i Montornès, el programa també proporciona als joves migrants l'oportunitat de practicar atletisme de manera setmanal. Aquest any la colla gegantera de Montornès ha estat una de les entitats protagonistes de la mitja. Amb motiu dels 30 anys de la colla, el seu gegantó Banyetes ha estat l'encarregat de donar el tret de sortida. A més, han fet la cursa dels 6 quilòmetres amb el Banyetes. Fent relleu, són bastants per això, i res, ens anirem fent relleu fins a arribar i tenim clar que arribarem a meta segur. Doncs mira, en Banyetes pesa 18 quilos i a tope. Els Pere Anton també han participat a la cursa dels 6 quilòmetres. Ho han fet amb el seu cap gros i un any més han posat un punt d'animació. A la penya Pere Anton ens agrada estar implicat amb tot, amb l'esport, amb la cultura, amb el lleure, i ens agrada estar això, col·laborar amb tothom. I hem pensat ja fa anys que fer un punt d'animació per la gent que ve a animar està molt bé, perquè estem aquí cridant, aplaudint. Llavors una miqueta d'avituallament pels que venen a fer d'animació, creiem que és una idea molt bona. També han sortit al carrer els Diables de Montornès i el seu drac Savallot. Jo penso que ells també ho agraeixen, que en algun moment donat hi hagi una mica de follon, hi hagi tabals, o hi hagi música, hi hagi gralles. Jo em sembla que això també ho agraeixen molt els corredors. Parlem ara d'una fotografia pel record, la que s'han fet les participants en els entrenaments del Club Atletisme Montornès. Alguna no podia amagar els nervis abans de començar la prova. Estic super nerviosa, molt contenta, però molt nerviosa. Amb ganes de plorar, fins i tot. O sigui que espero que em vagi molt bé i que arribi. La meva meta avui és arribar. I per fotografies, les que ha volgut capturar l'Associació Fotogràfica de Montornès, que enguany ha estat a més llocs que mai. Este año, por ejemplo, vamos a coger 2 socios, van a estar en la entrada a Vilanova, otros 2 en La Roca y 2 más en Montmeló. Y básicamente tendremos también el movimiento PIU como cada año, estaremos haciendo fotos, 1 kilo una foto, 1 kilo de alimentos y básicamente pues nada, aquí a col·laborar con lo de la mitja Montornès. I si avui podeu veure aquestes imatges, en part és gràcies als Bikers de Montmeló, entitat que s'encarrega de desplaçar a la premsa. Portem ja quasi 12 anys portem ja amb el grup, vam ser un grup d'amics que jo hi ha una cosa que dic, que som una gent que els fills ens han fet grans i hem tornat a la nostra afició, que són les motos.
I llavors vam començar a col·laborar amb moltes coses de l'Ajuntament i del poble. I d'aquesta manera fa uns 10 anys o 9 anys que vam vindre a parar aquí a la mitja marató. Aquest any els ciclistes que acompanyaven a les primeres classificades han volgut demanar respecte a la carretera. Un company de bicicleta que va tenir un accident, suposadament va ser algú... Va dir que es va dormir, però tenia la sospita de que estava mirant el mòbil, que és una gran lacra això de mirar el mòbil al cotxe. I aquest any reivindicaven això de tornar a anar amb bici, perquè diu que ell vol tornar a anar amb bici. Ara té una pròtesi i ara ja està bé, però... I, bueno, aquest era el missatge, sobretot. Una mitja que vol implicar a les entitats i a la ciutadania. Els atletes, un cop acaben la cursa, tenen la possibilitat de gaudir del servei de massatges. De fet, aquest és tan sols un dels serveis que ofereix l'organització de la mitja marató de Montornès Montmeló Vilanova la Roca. Uns serveis que hem de dir que comencen molt d'hora. La primera parada de qualsevol participant de la mitja marató Montornès Montmeló Vilanova la Roca és aquesta, buscar-se a la llista i saber quin és el seu dorsal per passar a recollir-lo. I per això és aconsellable venir ben aviat. No, normalmente suelo venir más tarde, pero como este año he venido solo y no tenía que el dorsal, he venido pronto. Normalmente suelo venir justito. Hoy es excepción. Un cop tenim el dorsal, toca fer-se amb la samarreta oficial i assegurar-se que agafem la talla corresponent. Muy grande. Sembla una bona samarreta tècnica. Els colors principals d'enguany han estat la sorpresa d'alguns. Un blau cel combinat amb blanc que res té a veure amb el color d'altres edicions. Este año es más bonita, porque todos los años los colores son más llamativos y este año más sofrito, más discreta. Després d'unir dorsal i samarreta, toca visitar un dels serveis més sol·licitats pels participants, el guardarroba. Allà els atletes deixen la seva motxilla en bones mans i ja no s'han de preocupar per res més que per córrer. Cogemos la mochila del corredor, le asignamos una etiqueta con el número de su dorsal y al final el corredor solo tiene que venir con su dorsal y devolvemos la mochila. L'Esplai Panda s'ha encarregat un any més del servei de guarderia. A la llar d'infants, una quarantena de nens i nenes han gaudit de valent de tota mena de jocs i activitats. Ara aquí estem jugant amb jocs que hi ha moltes joguines i juguem a coses que aquí estan totes. I aquesta carta caurà, posarem el temps i tenim que endevinar què és el que posa aquí. Tenim jocs de taula per totes les franges d'edat, tenim jocs de construcció, hi ha també jocs amb animalons i castells i tal. Després tenim la Wii i maquillatge. I durant el dia també, com el Club Atletisme Montornès posa un inflable, doncs també anem fent visites a l'inflable perquè es moguin una mica. Abans de sortir a córrer s'ha de tenir tot en compte. Anar al lavabo i ja està. No, és important, que després és complicat a carrera. Ara sí, ja està tot llest per començar a córrer. Per una qüestió de salut i d'esport i a passar-nos bé amb els amics del club. La voy a utilizar como último entreno de cara a las primeras maratones del mes que viene, así que espero que sirva para poner kilómetros en las piernas y un buen ritmo. Vaig fer fa 2 setmanes la marató i és una cursa més. És la segona mitja de Montornès que faig, em va agradar, el que vaig quedar amb l'espineta el primer any que no estava gens en forma i almenys ara no patir tant i fer unes 2 horetes i disfrutar-la. Després dels 21 o 6 quilòmetres no hi ha res millor que un massatge. Per aquest motiu, d'entre els serveis més buscats hi ha els dels massatgistes, que han anat a càrrec del Centre de Teràpies Manuals de Mataró. Després de 21 quilòmetres les cames estan bastant carregades i sobretot a la zona dels bessons, que és la zona on més estan treballant amb 20 quilòmetres amb una carrera com aquesta que és una mica trencacames. Hi ha les seves lesions de tirons, de sobrecàrregues i tal, però en principi cap lesió que sigui important. Cap lesió important, sobretot molèsties musculars i sobrecàrregues, que amb un bon massatge s'han pogut superar. Pues molt bé, divino de la muerte, fantástico. Què més es pot demanar? Arribar i que et facin un massatge. Molt bé, realment els massatges després d'una competició són molt d'agrair, perquè a part són voluntaris i els corredors ho agraïm moltíssim. Ideal para después de una media maratón, te descarga las piernas
y la sensación para recuperar luego es muchísimo mejor. Doncs, en plan, aquest tute, no l'havia fet mai a la mitja i és que la veritat és que ha sigut com ultra dur i és que el massatge va molt bé després de tot això, així que molt content. Després de l'esforç en cursa i del sacrifici del massatge, un bon plat de pasta per recuperar, sobretot, energies, tot i que en ocasions ha costat. Ara de moment no m'entra, però d'aquí una estona entrarà molt bé, la veritat és que sí. La pasta ahora sienta cojonudo, después de 21 y el día que ha hecho al sol. Ahora un plato de pasta, Coca-Cola, lo que sea, vamos, me como hasta unos Doritos. Un plaer, he fet moltes curses i tal de córrer i com aquesta que et donin la pasta, la beguda, el tracte i tal, poques, perfecte, perfecte. Venia corrent pensant en la pasta, al final. Molt bé, la veritat, molts hidrats. Tot i que la millor recompensa final ha estat el lot de productes de Henkel. De sabó de la rentadora, que és prou car, també xampú, gel i tot, pasta de dents. Bé, molt bé, està molt bé, hi ha detergent, hi ha gel, hi ha una mica de tot, està molt bé i és de Henkel, que Henkel és la millor. Un lot de productes que han rebut tots els participants perquè cap d'ells ha marxat amb les mans buides. Creu Roja Granollers ha donat novament suport a la mitja Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca amb l'assistència mèdica. En total han hagut de realitzar 19 assistències, totes elles per lesions musculars, excepte una hipotensió. Has anat molt bé, hem fet 19 assistències i en total han participat una quarantena de persones, amb els 5 metges, 5 infermeres i 30 voluntaris. També ha estat assegurada la prevenció en carretera en el treball del cos de protecció civil de Montornès. La nostra tasca en principi és la prevenció, de que no passi res, que això ja està fet. Dues companyes, que aquest any són les que han portat tot l'operatiu, la Immaculada Blanco i la Jessica Blanco, han estat treballant més de 4 mesos perquè tot surti bé, per prevenir tot això. Ara el que farem serà controlar els talls de carrer, que no pot controlar la policia o els Mossos, que són més delicats i els voluntaris normals tampoc ho poden fer, i en principi vetllar perquè tot estigui bé, comunicar qualsevol cosa que hi hagi i a través d'aquí, del centre de control i comandament. La solidaritat a la mitja s'ha vist amb el Movimiento Piu, que amb el seu fotocall, per cada fotografia, 1 quilo d'aliments s'han destinat a Càritas. La iniciativa aquesta del Moviment Piu molt bona perquè per cada foto que ens fem es recauda un quilo de menjar per les persones necessitades, per Càritas i tot això. Aquesta iniciativa ja fa 3 anys o 4 que la fem i que està molt bé. Impulso totes les iniciatives que siguin de solidaritat i ajudar els que ho necessiten. A més, amb aquestes fires així, quan hi ha relació amb els esports, doncs encara s'ajunten més coses, no? Diguem que serien els valors que dona l'esport i a més els valors que podrien ser iniciatives com aquesta. O sigui que perfecte. Cada año venimos a hacernos la foto y a colaborar con Càritas porque es una formidable idea, nos parece cojonudo. Sí, sí, me parece genial, la hacemos cada año. Molt bona, per mi m'agrada molt això, per ajudar la gent. Sí, bueno, almenys col·laborem amb poca cosa, però bueno, col·laborem, està divertit. Sí, ja per desgràcia les associacions no ens fan càrrec, les associacions tampoc, les diputacions i això, almenys que hi hagin associacions que facin alguna cosa per la gent. Ara per ara el Movimiento Piu ja ha aconseguit recaptar prop de 2.000 quilos amb les accions solidàries amb la mitja Montornès. El dia abans, a Montornès, hi ha una altra gran cita, com és la mini solidària, en aquesta ocasió pensada pels atletes més petits. I veient la resposta que sempre té aquesta mini solidària, podem dir que la base és molt bona. Els més petits també s'han posat al dorsal i han trobat el seu espai a la mini solidària de Montornès. Tots són nervis abans del tret de sortida, però els ànims dels seus familiars durant la cursa són una gran motivació per tirar endavant i creuar la línia de meta, perquè prendre part a una cursa també és tot un repte per ells. Hem començat molt a poc i després ràpid. I després una mica més i després a tota pastilla. He començat molt bé, però després m'he quedat com sense respirar. Ens ha anat molt bé, el que passa que quan estàvem ja quasi arribant, no podíem, només teníem aire a la boca. Sí, i quasi ens caiguem i tot, però al final hem anat quartes o quintes, no sé.
que no sé, però ha anat molt bé. Amb 12 edicions a l'esquena, la Mini Solidària és una competició ja consolidada. Hi participen gairebé 500 infants de totes les edats, i tant de Montornès com dels pobles veïns. La competició s'ha repartit en diverses curses per categories, des dels més petits, que han corregut 200 metres, fins a la categoria infantil sub-14, que han fet un recorregut de 1.200 metres. Com sempre tenim una participació consolidada, entre 450 i 500 participants, i estem molt contents, sobretot per un dia completament esplèndid, en sol, que és una de les coses que no es va poder fer el darrer any, que tots recordareu que ens va ploure i es va haver d'eliminar la 11a edició, així que estem molt contents d'aquest desenvolupament. Una cita d'allò més especial pels menuts. Fan exercici i es diverteixen, però també aprenen valors. Com cada any, la Mini col·labora en una causa solidària i enguany la recaptació anirà a parar a la Creu Roja, que ho invertirà en un nou projecte d'inserció laboral de persones en situació de risc. Suposa una gran ajuda econòmica envers a la Creu Roja de Granollers. I això s'invertirà en nous projectes aquí a Montornès en tot l'àmbit social. I per acabar d'arrodonir el dia, cap infant ha marxat de la plaça Pau Picasso amb les mans buides. Tots han rebut una bossa amb obsequis. Arribem al final d'aquest programa especial dedicat a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca, i és el moment ara de fer valoracions. Per això amb nosaltres tenim a un dels organitzadors, a un dels membres del comitè organitzador d'aquesta prova atlètica, és Javi Álvarez. Primer de tot, quin balanç en faríeu? El balanç, que estem molt contents, satisfets i alleugerits de la feina, ha anat tot correcte, perfecte, molt bé. Aquest any les inscripcions han pujat. Han pujat en gairebé 100 persones, ens permet arribar a una xifra de fregar els 2.000 inscrits i per primera vegada en uns quants anys hem pujat participació respecte a l'any anterior. I les entitats, com s'involucren? Hem vist els Per Anton, la Colla Gegantera, també els Diables. Déu-n'hi-do la participació que hi ha. Déu-n'hi-do, i això també significa que a poc a poc, al compte d'anys, en compte de participar, de conèixer-nos, la gent i les entitats van fent seva la mitja, van fent seva els actes, és un plus de qualitat, d'animació als atletes, de que trobin música, que trobin coses més enllà d'una cursa, que és el que sempre diem. Això volem que sigui més que una cursa, volem que incideixi al territori, i per incidir al territori necessites complicitats, i aquestes complicitats les tenim, com hem vist. L'any passat va ploure, avui hem tingut un dia completament diferent. S'ha compensat l'univers. Avui hem tingut un dia radiant de gairebé estiu, a primera hora feia fresca, a primera hora tenien 6-8 graus aquí a la zona del pavelló, però ara tenim una calorada que teníem una miqueta de por de que no repercutís negativament als atletes, però no hi ha hagut cap incident en aquest aspecte i hem pogut gaudir d'un dia espectacular. I la Mini, una vegada més, fregant, gairebé els 500 participants. Fregant. Ens hem quedat en 450, per primera vegada també en molts anys no s'han esgotat, però això també és com tot. Quan feien 5.000 s'esgotaven perquè també els pares aprofitaven que venien dissabte, corrien els nens, però Déu-n'hi-do, quedar-se en 450 amb tots aquests anys que portem i demés també és molt positiu, molt positiu. Alguna novetat per la 27a edició o queda molt lluny tot plegat? Queda molt lluny, de fet, és que aquesta encara no l'hem acabada. Aquesta encara que era fer balanç, com estem fent ara, fer l'aportació solidària, els premis als atletes locals, que ho farem la setmana vinent, i llavors quan tanquem ens reunim, mirem i veiem què podem afegir a l'any que ve, però segur que alguna coseta se'ns acudeix. Javi, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta mitja que torna a créixer. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i esperem que hagueu gaudit amb aquest programa especial dedicat a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Adéu-siau.